Aquesta finestreta el que ens està dient és que si volem buscar un domini de pagament per posar-lo com a nom del nostre blog, o sigui, com a domini, d'acord, del nostre blog. Diguem que de moment no, gràcies. I ens trobem amb aquesta pantalla. Aquí, d'entrada, què és el que podem fer? Ja ens està dient que no hi ha cap entrada i que creem una entrada. Una entrada què és? Una entrada és una publicació del blog. O sigui, vosaltres, si sou lectors d'algun blog, veureu que regularment es van publicant entrades o publicacions del blog i això el que crea és com un arxiu de publicacions. Llavors, a mesura que van sortint, que es van creant noves entrades, noves publicacions, es van llistant. Com es fa això? Doncs molt senzill, aquí ens diu crear una entrada, podem fer-ho des d'aquí o des d'aquí. Llavors, li donem a crear una entrada. I arribem a aquesta pantalla. Molt bé. Aquí, si veieu, ens diu el títol del nostre blog, el nom del nostre blog, i aquí ens posa títol de l'entrada. Llavors aquí hem de posar el nom, per dir-ho així, que volem que tingui la nostra entrada. Doncs aquí podem posar meva entrada. I llavors aquí, si us fixeu, tenim com un petit Word, i aquí hem de començar a redactar el contingut que nosaltres volem posar-hi. Doncs aquesta és la meva primera publicació, el que voleu posar-hi, d'acord? I així aneu creant contingut i aneu posant el text que vosaltres voleu posar. Imagineu per això que això voleu que sigui un títol o un subtítol, d'acord? Com donar format a aquest text que vosaltres li poseu. Segur que ens anirem a buscar text d'aquest de relleno, de l'Orem Ipsum. Copiem, i enganxarem aquí sota. Doncs imaginem que tenim aquest text, d'acord? I això és un paràgraf, i això volem que sigui un subtítol, d'acord? O imaginem que això d'aquí volem que sigui un títol. Doncs aquí em posa normal, i si us fixeu, quan posem el ratolí sobre ens diu format. Com formatem aquest text? Doncs li diem que sigui un encapçalament i veieu que ha crescut de tamany, d'acord? Aquí, si voleu, es pot modificar el tipus del tamany de la lletra i això és per modificar la família de la lletra. Doncs ara imaginem que això, volem que, pel motiu que sigui, volem que sigui en cursiva. Doncs clicant aquí es posa en cursiva. I també volem que, aquesta paraula en concret, volem que ressalti una miqueta més i volem que sigui amb negreta. Doncs, tan senzill com això. Llavors ara imaginem que volem afegir una imatge aquí al mig. Doncs, fixeu, des d'aquí podem fer-ho. O li direm cliquem aquí, se'ns obrirà alguna carpeta del nostre ordinador, d'acord? I pengem alguna imatge que tinguem. D'acord? I ja ens surt aquí. Aquí, si us fixeu, quan cliquem a sobre de la imatge, ens posa el tamany de la imatge, petita, mitjana, que és el que per defecte, gran, molt gran, d'acord? I si us fixeu, aquí em posa alinear, per defecte està posat en centrat, però podem alinear a l'esquerra. Ara, com que està amb aquest tamany, no es nota, però si ho fem en mitjana, veieu que ha alineat a l'esquerra, centrat, o alineat a la dreta. I a propietats, això és per posar-hi un text alternatiu o un text del títol.
Això visualment no afecta en res a la fotografia. Això en el que afecta són les metadates d'aquesta imatge, que nosaltres quan busquem alguna imatge per internet, quan busquem, no sé, gos o el que sigui, ens apareixen els resultats que ens apareixen perquè les metadates d'aquesta imatge hi ha aquestes paraules. Aquí, per exemple, text del títol, si posem noia al tren, i el text alternatiu el mateix. El text alternatiu és el que utilitza el buscador per localitzar aquestes imatges, i el text del títol, per dir-ho així, és el nom que té aquesta imatge. I quan ara, per exemple, posem el cursor sobre de la imatge, veieu que ens ha sortit aquest cartellet dient-nos, descrivint-nos, per dir-ho així, aquesta imatge. Més, veieu que estem aquí, la centrem, i per seguir escrivint, quan fem així, fem cursor cap a la dreta, posem un intro, i ja seguim escrivint més. Copio això, Ctrl+C, Ctrl+V, i seguim escrivint. Llavors, quan ja tinguem tot escrit, el que volem posar, li podem donar a publicar. A banda, si pel que sigui, per exemple, comencem a escriure aquesta entrada i se'ns fa tard o el que sigui, o diem, mira, és que no m'acaba de convèncer com l'he deixat i la vull guardar i ja continuaré més endavant. Doncs li dones aquí a Desa i llavors ja et deixa guardat això com un esborrany. Llavors, un cop ja la tinguem, ja estiguem convençuts del contingut, ja diem, vale, això ja m'agrada, li donem a publicar. I si us fixeu, aquí ja se'ns mostra un petit índex de les entrades que tenim. A l'autor, els comentaris que hi puguin haver, les visualitzacions que ha tingut aquesta entrada, aquesta publicació. Llavors, aquí en aquest submenú ens dona l'opció d'editar aquesta entrada, mostrar-la i es mostrarà com la veuria qualsevol usuari del nostre blog. Compartir és per compartir-la, crear l'enllaç per que comparteixes a les teves xarxes socials o per correu electrònic, on sigui, i aquesta per esborrar. Si l'anem a mostrar, se'ns obre una pestanya nova amb el contingut que hem posat nosaltres, d'acord? Per què es veu així? Perquè la plantilla o el tema que hem escollit nosaltres era aquest, d'acord? Més endavant ja veurem com modificar aquesta plantilla, el tema que hem creat. Si li donem aquí a editar, tornarem un altre cop a aquesta pantalla d'edició. I en aquest menú d'aquí de la dreta, què tenim? Les etiquetes. Les etiquetes és una forma de categoritzar, per dir-ho així, les nostres entrades. Si, per exemple, aquesta entrada tracta sobre trens, doncs aquí podríem posar-hi trens. Què més podríem posar-hi? Doncs coses relacionades amb aquesta publicació, no? Doncs, com que té una fotografia, doncs té fotografia de trens. D'acord? I donem a fer. I veieu que aquí ens surten les etiquetes creades. Si actualitzem, sobretot, perquè si no, no es veuria, veiem que aquí també ens mostra les etiquetes. Si cliquem aquí on posa fotografia de trens, diu, ens mostren les entrades filtrades per l'etiqueta fotografia de trens. És una manera de filtrar o de categoritzar les entrades, d'acord? Ara imaginem que creem una entrada nova, i el mateix. A veure si tenim el text enganxat encara. Sí, perfecte. Quan s'ha enganxat tot això, diem, carai, aquí hi ha molt de text seguit. Doncs anem, per exemple, buscant, anem formatant aquest text. Imagineu que ja el tenim formatat. Aquí al mig una altra imatge.
Si us fixeu, es va quedant un registre de les nostres imatges. Doncs imagineu que aquesta ja la tenim publicada i ens faltaria posar aquí un altre títol o... D'acord? Aquí li posem element i aquí posem el mateix títol, el que li vulguem posar, d'acord? Llavors, aquí podem posar-hi les mateixes etiquetes, si volem, o posar... Veieu que ja ens diu si volem utilitzar aquestes mateixes, d'acord? Això de programa, què vol dir? És per si voleu programar la publicació, perquè es publiqui cert dia i certa hora. Li donem aquí, ens sortirà, dient, doncs mira, volem que es publiqui demà a les 8 del matí, a les 8 en punt, o d'acord, o a l'hora que vulgueu vosaltres. I doncs fins al dia i l'hora programada no es publicaria. L'enllaç permanent, això seria l'adreça, la URL que tindria la nostra publicació, d'acord? Si voleu personalitzar-lo, aquí en comptes de la segona publicació que faig, doncs podeu posar més curt. Sobretot aquí no es poden posar accents, d'acord? Perquè a la URL no hi ha ni accents ni símbols estranys, per dir-ho així. I la URL seria aquesta, d'acord? Llavors, la ubicació, si voleu, podeu ubicar o geolocalitzar les vostres publicacions. Si us fixeu, el Chrome ja ens demana saber la nostra publicació. I les opcions, aquí és on podem decidir si volem que els lectors puguin deixar comentaris. D'acord? Llavors, si aquí li diem interpreta l'escrit amb salts de línia, això per defecte deixeu-ho així, d'acord? Salt de línia, això, per crear retorn, per crear salt de línia, millor aquí. Li donem a fet, d'acord? Llavors li donem, podem donar-li previsualitzar, se'ns obrirà una pestanya nova, ens avisa aquí que em diuen aquesta és una previsualització. Fins i tot veieu la data, perquè és en data del dia de publicació. I aquí baix veiem que té l'etiqueta de trens, que és la que li hem posat. D'acord, doncs li donem a publicar. I com veieu no hi surt. Per què? Perquè fins al dia següent no es veurà publicada, d'acord? Si veieu aquí on surt les entrades ja ens va dient totes les entrades que tenim, les programades i les publicades. Si cliquem aquí programades, si li donem a editar, diem mira, doncs no, jo m'ho he pensat millor, no vull que estigui programada i vull que surti immediatament publicada. Doncs cliquem en publicades, veiem que ja tenim les dues entrades. Si veieu, tenim les etiquetes trens i trens aquí el mateix, i clicant ens mostrarà, es mostren les entrades filtrades per l'etiqueta trens, d'acord? Si aquí li donem a veure les publicacions, aquesta publicació, aquí baix veiem que tenim l'etiqueta trens i quan cliquem ens mostrarà totes les entrades que tinguin aquesta mateixa etiqueta, d'acord? Llavors, si cliquem aquí el títol del nostre blog, aquí com veieu es mostren les entrades, totes les entrades que ja aneu publicant, d'acord?